Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal amb una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Cor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit a Catalunya, bona nit Barcelona. Són les 10 en punt de la nit i això carai. És la Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Pam, pam. Quina setmana... Ja, això ja no és com abans. No, ha perdut moltíssim. Quina setmana de remuntades contra dos equips bastant fluixos que ens han demostrat que potser no tenim prou futbol com per competir per grans competicions, però sí que l'equip té actitud i ganes de no fer el ridícul per camps espanyols. El Barça ja és a semifinals de la Copa del Rei, títol que ara mateix ja és l'objectiu principal d'aquesta temporada, perquè si en l'any de transició pots guanyar un títol, tot això que tenim. El més important és acceptar que ja no estem entre els 5 millors equips del món, reconèixer els defectes i tirar endavant. Joel, sempre tirar... Endavant. Leo Messi segueix decidint partits i callant la puta boca a tots els que aquest estiu el volien fora, perquè si alguna cosa hem après aquests últims anys és que l'argentí ens ha donat més alegries que el Barça i per tant és el primer jugador que està per sobre del club formant part de la bandera i guanyant-se que la seva cara apareixi el nou escut del Barça. Avui portem un programa diferent als últims i és que avui algú ha acceptat venir en aquest programa que cada vegada més ens serveix a nosaltres per fer teràpia, de poder vomitar tot el que tenim a dins. Mare de Déu, estic espès avui estic per marxar quasi, que ho feu vosaltres, eh? Estic al teu costat. No, però ara ja que estàs, acaba-ho, home. És terrible, avui, vale. El programa, la teràpia, no sé què. La teràpia, tal. Avui el Magí farà un test a la convidada, el Joel farà allò del trompa a la vida, el Manel tornarà a ficar els pèls de punta als nostres oients i ho acabarem tot amb el meu joc, que és el millor d'aquest programa. Comencem, però abans rebem com es mereix la nostra convidada d'avui. El Cunilingus, perquè a la Sotana sabem rebre les convidades com es mereixen. Sotaneres, sotaneros, avui és un gran dia perquè tornem a tenir amb nosaltres una persona que no és un home. Un fet que en 210 programes només s'ha donat 6 vegades, cosa absolutament lamentable i que, òbviament, és culpa nostra i més concretament de l'Andreu. Sí, senyor. Que el món del futbol sembli un camp de naps d'Uzbekistan, el segon productor de naps mundial després de la Xina, no és excusa, ni pot ser casualitat que el país amb el qual el president més cigalero de la història va tenir més sinergies sigui justament la segona potència mundial en matèria de naps. No venen massa dones, deia, però la part bona és que quan en venen el programa sempre va bé. Siguin directives de futbol, siguin jugadores o siguin periodistes esportives, com és el cas de la nostra convidada d'avui, venen amb ganes de passar-s'ho bé i amb el valor afegit que representa haver aconseguit destacar treballant en un món ple de dinosaures, pollavieges, que d'entrada sempre les pressuposen poc expertes. La nostra convidada d'avui és una periodista esportiva de TV3 i això vol dir tres coses. Que té una vida tranquil·líssima, que informa sobre el Barça cada puto dia i, per tant, en sap molt, i que segurament ha hagut d'aguantar que la majoria de companys de feina li hagin tirat patèticament la canya borratxos a l'ús de gas. I que treballant a TV3 probablement no hagi conegut mai l'estrès. Això és una altra cosa que també m'agradaria remarcar. Avui ens visita la Marta Bosch, una periodista en majúscules. Benvinguda, Marta. Avui no diré allò de lluita pel teu torn de paraula, perquè no te'l donarem, perquè sí que te'l donarem tantes vegades com l'hagis de menester, perquè nosaltres, quan ve una dona, som molt educats. Ai, que bé. La Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Marta, bona nit. Bona nit. Com estàs? Home, una mica nerviosa, perquè a mi ja m'han avisat que sou una mica dolents i em fa una mica de por tot això. No, dolents. De moment ens hem entrebancat. Dolentots, dolentots. Ens hem entrebancat. Sí, sí, bueno, són els nervis. Són els nervis i el poc costum de... Són els nervis. Abans de començar el programa estàveu parlant perquè el Joel va ser becari i tu no el recordes de res. No, ja li he explicat que no coincidíem en el torn, que ell estava al TEN a migdia, amb l'Artur Peguera i jo estava al TEN a vespre. De quin any parlem, perquè la gent és... Del 2011 em fa l'efecte. Fa 4 dies, doncs. Bueno, 4 dies, Andreu. Ha plogut molt. Ha plogut molt. Perquè tu quan entres a TV3? Jo vaig entrar el 2003. El 2003. El 3/24. 2003, eh? Era com vam entrar la fornada jove, que ja no som joves. Des de les últimes promocions. De les últimes promocions que vam entrar. Que vau entrar allà en plaça. Hosti, quina sort, tu. Escolta, que ens ho vam currar, eh? Ens ho vam currar, però...
Escolta, que m'he aixecat molts dies a les 3 de la matinada, eh? Ben d'hora. Manel, com estàs? Bona nit. Cansat. Sempre. Estic cansat. Sempre estàs cansat. Estic molt cansat. Magí García, com estàs? Més cansat que el Manel. Com pot ser que sigui aquesta merda? Però és un cementiri, això, tio. Bueno, si vols et dic mentides. No, és que a més se't nota bastant. Vale. Marta Bosch, del Telenotícies, ja no és així. Cabell molt curt, no sembla ella. Compta amb l'últim hashtag Love Scissors. Estimo les tisores. El departament d'esports, majoritàriament masculí, segur que algú li haurà fet la broma sobre això d'estimar tisoretes. Ha, ha, ha. Aquest és un titular d'en Blau. És Marc Villanueva. És Marc Villanueva. Pitjor que el feixisme. És l'única persona que pot escriure coses tan absurdes. I l'Andreu? No. Com has dit? No, Manel. No pots dir això. Retira això. Què dius? Retira-ho. Sisplau, retira-ho immediatament. Ho retiro, retiro immediatament. Marc Villanueva. Però ho penso. És imbècil, Marta? Jo personalment no el conec, però llegint els seus articles no diria imbècil, però... Que li patina la pastilla una mica, a vegades. Li patina la pastilla... Té com una obsessió amb la... Amb la gent de TV3. I concretament amb les dones, sobretot, sí. En plan de si fan algun canvi d'imatge, oi, és que mira el que s'ha fet, tal... Escriure tot un article perquè em havia tallat els cabells. Sí. Bueno, perquè agafa el Love Scissors aquest, Love vaig intentar Scissors. Fer una merda... No, hi ha com una progressió, que se't veu a tu amb els cabells llargs, amb els cabells sí, menys llargs... Sí, però que dius, igual, quina feina ha sigut? Si l'heu llegit tots l'article, igual funciona una mica, no? És que aquest tema... és el problema de Marc. Què s'ha de fer, Manel? No llegir-ho? Està al marge de tot això, molt per sobre. Ara us diré una cosa. Aquell dia que va sortir això, jo tornava de treballar, anava per la ronda, i començo al mòbil. Pipipim, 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 aquest és el teu soroll de mòbil, eh? Bueno, el típic que li sona a tothom del WhatsApp. Sí, a tothom que és una mica ja d'edat avançada i no el porta en silenci el mòbil, perquè a dia d'avui... És veritat, avui en dia tots porteu el mòbil en silenci. Els joves ho portem. La meva germana no va portar mai el mòbil. Tu estàs allà, eh? Tu portes silenci. Esclar que porto en silenci, tia. Perquè òbviament ets el boomer de... A veure, és que tu m'has dit que vas ser becari gran a TV3. Jo tinc 40 anys. Doncs ben això, portat, tu has de portar so. Has de portar so. No, no porto so perquè sóc el típic tio que té 40 anys, modern. Però no vaig de modern. Sóc un tio que... Ja que... Ets juvenívol, ets juvenívol. Sí. L'edat és un número, sí. L'edat és un número? Mil vegades. Què diu? La de ets el típic tio de sudadera en caputxa. Sí, hoodie. Sí, efectivament. És veritat, tio, eh? És veritat. Bueno, digues, que està molt bé això. I em va començar a sonar el mòbil i vaig dir, què passa? Ai. Veig molts missatges i tot de fotos, tot de captures. Merda. I em paro, una caravana, pum, obro, i tothom, tot de gent que no parlo mai, que em va començar a enviar-los a l'Enblau. I dic, quanta gent llegeix aquesta merda? Molta. Pues des d'aquí fem una crida que no llegiu en blau perquè s'hi hauran de tancar. Està. Això és així. És que costa molt, és perquè morbós, quan et diu és... no et creuràs el que ha fet tal, jo vull saber. Tu creus, no? És realment el que tu dius, és com votar el feixisme, perquè a les enquestes ningú ho diu. Però tothom el llegeix, no? Ah, amigo. Correcte. És ben bé això que dius tu, sense que hagis dit absolutament res. No, que però... Però ha dit que era el que havia dit jo, després de dir-me que Marc Villanueva i jo compartim coses. Marta, què et sembla el Barça de Koeman? Ara ja anant una miqueta a veure, a el que ens interessa. Jo crec que aquest senyor pobre s'ha trobat amb un marrón. Ara. Va acceptar-ho, eh? No, clar que ho va acceptar. Ho sabia, va acceptar. El marrón. Segurament ell no es pensava que Messi li diria que plegava i que el van retenir a la força, que es va pensar que li portarien fitxatges i que això era, bueno, una situació, una temporada d'impàs i, bueno, després ja ho arreglarem. Sí. Clar, trobes que tens un buit econòmic brutal, que no et porten ningú, que Messi et marxa o que et vol marxar i que al final l'aconsegueixes retenir, però clar, tu... Tornar a aixecar tot això és superxungo. I ho està fent. Per tant, t'agrada. No, és que tots ells són haters. Escolta'm una cosa, no és que m'agradi. És muntat una pel·li. Don Quijote barallant-se amb els molins. Magí, deixa parlar la convidada, sisplau, Magí. No estic dient que... És que no m'agrada el Barça que hi ha ara, bàsicament. I davant d'això, aquest senyor ha tingut els pebrots d'agafar-ho. Perquè, clar, què t'agradava més, Setién? No. Ah, doncs. No. Ni Valverde. Llavors, és un tio que ve que, com a mínim, sembla que ha posat una mica d'ordre al vestidor. Hi ha actitud. I aposta pels joves. Hi ha actitud. Aposta pels joves. Jo crec que no té més remei que aposta pels joves. És que no té més remei, és que no té res més. Vull dir, és que no... Qui pot ficar? Sí que té més remei. O sigui, l'aposta decidida per Pedri podria no fer-la, també. Jo crec que Pedri sí que és veritat que el té Koeman, però crec que qualsevol entrenador que el ves vi jugar... Mira, el Coutinho... El Coutinho l'ha fotut i ha fotut una patada al cul. Però si està lesionat! Ja t'ho vam dir la setmana. No oblidem. Abans de lesionar. No oblidem. Amb tot el que heu dit, que jo estic d'acord,
no oblidem que Koeman venia aquí amb el seu doble pivot, eh? Sí. I ha sigut la plantilla la que al final li ha dit no, és que has de tornar al que fem abans. És veritat, això. Ha de ser ara la plantilla. No pot haver estat ell que ho ha vist clarament en base a un procés... El que tots deien des del primer dia, s'ha de jugar amb Pedri i De Jong d'interior. És que tots ho veiem, crec. Ara tots som entrenadors. Vale, per tant, comentarà com has viscut aquestes dues remuntades. T'has tornat allò de... Hòstia, ojo, tornar a sentir el futbol? Mira, l'altre dia contra el Granada... Vale. Vaig tenir una sensació, us ho juro, que feia molt de temps que no tenia. Jo també. I era la sensació aquella que generava, us en recordeu, el Barça de Guardiola? Hi havia molts partits que començava a perdre i tenies claríssim que remuntarien. Doncs aquell dia em va tornar a tenir la il·lusió aquella. De dir, hòstia, us haig de dir que els dos primers gols me'ls vaig perdre, perquè vaig ser tan loser que, clar, quan anaven 2-0 i quedaven 2 minuts, tenia una rentadora posada. Dic, me'n vaig a... Tanta il·lusió no tenies. No, clar, vaig pensar, 2 gols en 2 minuts, impossible, tenint en compte com funciona el Barça avui en dia. Si hagués sigut Guardiola, m'hagués quedat fins al final. Clar. Però, clar, estem parlant del Barça d'avui i dic, va, me'n vaig a treure la rentadora. I sento gol! I jo, torno. I va, tal, va, 1 minut i mig. I jo, amb tota la bona fe, me'n vaig acabar de treure... I foten el segon, mare. Que no fossis gàfic. No, que jo sóc talismà, tio. Ah, per què? Sóc supertalismà. Cada vegada... Quins exemples? Perquè cada això de la rentadora treu... No, després, clar, la vaig veure tot, eh? Cada vegada que vaig, que em desplacen amb el Barça a algun lloc, ara ja fem molt pocs desplaçaments perquè no tenim, doncs, no tenim els drets ni de Lliga, ni Champions, ni de Copa. És que no tenim drets de res, llavors. Ja en parlarem d'això, perquè el d'haver perdut els drets ha generat moments molt èpics a TV3, com analitzar els partits amb PowerPoints, pràcticament. Com diria Sofía Mazagatos, nos hemos esgrimido las neurones, eh? Aquelles fotos movent-se. Sí. Que donen aquella sensació. Només els hi falta fer allò del pòstit. Saps allò del pòstit? Jo sóc posto proposant-li al Toni Soler diversos programes de dir hem d'agafar moltes fotos d'un partit i passar-les així. Un pòstit? I estàs amatent un partit de futbol. Escolta, estàs donant idees, perdona. Però escolta, que teniu els drets de la Champions en vol. I l'home més fort del món, segurament. I de l'home més fort del món. Que feu audiència l'home més fort del món. Jo, que fem l'olla de Núria, també. I que més fem més coses, també fem el hockey. Pues molt bé. És la cosa menys televisiva. Això sí. No es veu la pilota, no es veu la pilota. És que clar. I seguir un partit d'aquells amb una càmera, que jo ho vaig fer a la meva època a City TV, és la cosa més xunga. City TV. Era el Torito aquell. Hosti, sí. I la burra. La burra. Sí, era una discoteca, al plató de City TV, desmuntaven les taules i tot, i allà muntaven una discoteca. I llavors posaven house. I res, clar, tu arribaves a casa de festa i no podies dormir, et posaves a les 5 de la matinada. Com ja a l'estudi. Sí, com ja a l'estudi. Amb penya ballant, sí. Sí, que tenies... Sí. Es repartia cartes, eh? Sí, també. Tirava la bola, també. O sigui, no hi havia... Que guapo. Era la puta peristòria. I ara es fa jazz a l'estudi, que tu no pots dormir... Jazz a l'estudi. Això és una merda. Això és el millor que fa TV3. Ara llàstima perquè ho han canviat per Rumba a l'estudi. Rumba a l'estudi també ho fan, sí. Rumba és impostat. Rumba també? No com jazz. Els catalans, el jazz sempre l'hem portat molt. Té Montoliu. Vosaltres, la remuntada, què hi creieu? Com la vau viure? Vau cridar el gol? Brutal, Andreu. Jo delego tot a la Marta. Vaig reviure la meva fe. O sigui, a mi em vaig sentir, i això no és una llicència, sinó que vaig tenir un déjà vu claríssim de la temporada 1996-1997, que jo tenia 7 anys. Macanudo Pizzi. I Macanudo Pizzi vam guanyar 5-4 contra l'Atlètic de Madrid amb 4 gols de Pantic i amb l'últim gol de Pizzi, que estava a Milinko Pantic. Si et diuen que han matat persones per diners, tu creus. Tu creus segur. Tu creus de qualsevol serbi, perquè probablement és veritat. Amb tot l'amor als serbis que ens escolten, que la comunitat sèrbia jo crec que està bastant volcada. El gol de Pizzi era a mig metre de la porteria i una mica més el foto fora de banda, però a mi em va recordar moltíssim aquest tipus de remuntada. Igual va ser una mica més èpica la de la 96-97, però també eren uns quarts de final de la Copa del Rei, sí. I jo, això que deia la Marta, que encara que el Barça l'haguessin eliminat, estaves content. La segona part del Barça feia molt de temps que no la veia...
certament falta una mica de joc i tot el que tu vulguis, però tampoc estem aquí tampoc per, per exigir massa coses. L'actitud i volcar-se. I la, una cosa que no acostuma a funcionar mai, que és fotre molts davanters perquè es fan nosa, va funcionar de puta mare. Va funcionar perquè hi ha un entrenador. Perquè hi ha un entrenador, Marta, hòstia. Com definiries el mandat de Bartomeu sense que això et suposi una querella? Una querella, hòstia, tu, a veure... Com el definiries? Aquest del 2015, ja obviem quan estàvem amb Rossell i després... O sigui, 2015 quan guanya les a eleccions... A més, ara TV3 ja es pot. Ja es pot dir. Abans no es podia, ara sí. A veure, jo crec que va enganxar una etapa bona, de molts títols, ho van arrossegant però va acabar destrossant tot un llegat. Va viure d'herència i va acabar destrossant tot un llegat futbolístic i econòmic del club. És el fill tonto del ric, no? Que el posen a la feina i que li donen càrrec. L'empresa li va molt bé, perdona, eh? Sí, que l'empresa li vagi bé, però... Els fingers li va molt bé. Però tonto no és. No. Potser sí. Però potser per president un club... No estic dient que sigui tonto. No, has dit una mica que era tonto. No, això ho ha dit ell. A mi no posis a la meva boca paraules que no he dit, home. Escolta, tu, quien calla otorga una mica. Però heu callat tots, llavors, eh? Sí, nosaltres creiem que és tonto. Jo sotassigno que Josep Maria Bartomeu és una persona tirant a tonta. Per què? Perquè parla malament? No, perquè... A vegades és... Estic, em costa entendre'l, eh? Sí. Tu t'has hagut de menjar unes quantes declaracions, unes quantes rodes de premsa... Fèiem llista i tot, de les paraules que s'arribava. Tinc un company, Jordi Sunyer, que un dia... Home, Jordi Sunyer... El gran Jordi Sunyer. No, t'empeus, Jordi Sunyer. Dels pocs que treballava en aquella redacció. Home, treballa molt. Escolta, guapo, que jo treballo molt. I molts treballem molt, eh? Sí, molts treballem molt. Som moltíssim. Jordi Sunyer un dia es va dedicar a una roda de premsa de Josep Maria Bartomeu a anar apuntant una per una totes les paraules que es menjava. I a més, em sembla que ens ho va enviar en un xat que tenim de Barça i les va enviar totes seguides. O sigui, hi havia una barbaritat. Això que ho publiqui. Com us ho passeu, eh? Però ell tenia... No. Podria fer una pel·lícula. El més fort és que ell estava seguint la roda de premsa. Moltíssim. Escolta, a veure, Joel, que treballem molt. Tu has estat allà, vinga, home. Sí, no, precisament perquè has estat allà. Marta, sé que... Et volies disculpar amb una persona abans del programa, de la qual vas mal parlar. Del company, digueu, Joel. Per favor, jo no ho recordo, però segons la Marta, aquí es va dir que el Xavi Valls era, què has dit? Un putero i un drogadicte. No. Això que ja ho he sentit. Dubto molt que s'hagi dit això. En cas de que ho hagis dit. Jo retiraria com a mínim lo de drogadicte. Lo de drogadicte retiraria. Lo de drogadicte és evident. I putero? Pitxa brava, digue-li pitxa brava. No, és que no, pitxa brava. Molt bé, Marc, gràcies. Quin suggeriment. Al final el que volia dir és pitxa brava. Pitxa brava. Enveja que teniu. I ja que estem també... Deixem agrair, per favor, això. Aquest punt de creu que ens han enviat. Manel, sisplau. Hem rebut un paquet aquí al BCN Radio Hub, una nota d'una tal Natàlia que diu... Ho hem dit, així ens vindran a pagar tots els nois de Barcelona. No ens enganyem, m'ha quedat bastant lleig, però més lleig és votar a la porta, segat per la nostàlgia. Aquí la Natàlia ha colat com una falca Víctor Fontista, o potser fins i tot Toni Freixeta. Ets tu, la Natàlia? No. Si poseu unes espelmes al costat, ho podeu fer servir d'altar per demanar que no us tornin a tancar el programa. Natàlia, bueno. I llavors ella ha adjuntat una mena de... Una feina de patchwork, és això? Punt de creu, bastant mal fet, realment. És el primer... No li treguis la il·lusió. No, però jo crec que aquesta rodona és molt difícil de fer. Quina il·lusió té una persona que fa això, ho emmarca i ho envia? L'ha enviat amb tota la il·lusió. L'il·lusió és l'únic que té. Jo crec que és una persona que segurament, doncs, jo què sé, ho està passant malament. Ho està passant malament. No, Joel, ho està passant malament. O ha tingut un accident de cotxe i li tremola el pol. De rehabilitació, tu, et manen fer coses d'aquestes i... O que no ho hagi fet bé a la seva mare, a la residència. Així te distreus. Així te distreus. Jo ja vindré cap al març, quan ja... Recollir el cadàver. No està ben feta ni la rodona, que jo crec que era un tema de seguir. La rodona és el més difícil. Però perquè no hi ha el patró fet. No, perquè és la forma més perfecta de la natura, tio. És molt difícil. La rodona és el més difícil. No has fet mai punt de creu, Manel. No has fet mai punt de creu. No has fet res mai. No has dit punt de creu ni res. Intentem obviar ja aquest... Disculpa, que et sabia abans. Marta, aquest passat estiu va plegar Cristian García, director d'esports de la corporació, després que molts treballadors de TV3 signessin un document per fer fora Bernat Soler i el propi Cristian García pel desastre absolut en la secció d'esports de TV3, en la que... Què? En la que han perdut els drets de quasi tot i que el canal Esport 3 ja no el mira ningú. Això va passar.
Això va passar, sí. Tu vas signar aquest document? Jo no el vaig signar, però no el vaig signar perquè a mi no em va arribar mai. Ah? Per tant, ningú per sap no, no, si haguessis signat o no. Cosa, us explicaré, no, us explicaré una cosa. Què vols dir, que si t'hagués arribat l'haguessis signat? No, us explico. Anem. Això va arribar, aquest document es va gestar en l'època del Covid. Vale. Ah. Llavors, a l'època del Covid, els torns de treball estaven molt separats, no podíem coincidir amb la gent, i sí que n'érem conscients i sabíem que existia aquesta carta, i la vam fer arribar via WhatsApp i així, però jo la carta físicament no la vaig... Haig de dir que hi havia coses d'aquesta carta que evidentment les compartia. I jo, a ells, quan vam plegar, jo els hi vaig dir, hi han coses que heu fet que considero que ha perjudicat molt el departament. Perquè com ara? Més, eh? Com sí. Ara? Doncs que vam començar a perdre programes. Tu quan perds programes, què passa? Que et treuen la gent. Clar. I hem començat clar. A perdre gent, hem començat a perdre programes cada vegada. El tema drets és un tema econòmic. També, clar, vull que no pots entrar mà. No pots competir contra les grans sí, plataformes, sí. Llavors tu no pots lluitar per la Champions perquè no hi ha diners per invertir amb aquests drets. I en un moment de crisi com el que hi ha, o que hi havia en aquell moment, abans que res, els diners anaven a altres seccions que no eren esports que es consideren, doncs, en aquest sentit, menys importants. Puc entendre-ho, puc entendre que perdis drets perquè, pues, perquè si no hi ha diners, si la caixa, si, no, no si la mamella competir, no, competir, dona no més, pots no pots competir. Però sí que és cert que et treguin programes propis de la casa, fets amb els recursos de la casa, que es tanquin platós perquè bueno, perquè es compren coses. I ni es compren tampoc, o ni es compraven. Ara, per exemple, que hi ha una nova direcció, s'ha començat a potenciar un altre cop, s'ha recuperat el Futbolín, s'ha recuperat el Futbolcat, que eren programes que fèiem nosaltres, sí, sí. Fets amb els recursos de la redacció. El Futbolcat el feia el Sunyer. El Futbolín a l'Agustí Alavés, sí. Aquests dos programes s'han recuperat, s'estan preparant dos programes més. Hosti, veus que ara comença a tornar-se a moure i la gent s'ho pren amb ganes. I per què creus que ho van deixar morir, això? Bernat Soler i Cristian García. Jo no crec que ells volguessin, la seva intenció fos deixar-ho morir, eh? Per què va passar, vull dir... això? Vull dir, com va ser? Si tothom veia que no crec... s'havia de deixar morir, per què ho van deixar morir? El canal és un canal que nosaltres, els que treballem allà, a vegades diem, hosti, omplir 24 hores de programació d'aquest canal amb la gent que som, perquè tu quan hi eres fa 10 anys, sí. O 20, sí, fa 10 anys, anava sí. A dir 20 anys, no. Fa 10 anys, hi havia moltíssima més gent que ara. Hi hauria d'haver vingut fa 20 anys. Sí, perquè ara series allà treballant. Hòstia, calla, tio. Clar. No, calla, que això que era mal. El somni de la teva vida, entrar... Ser funcionari. Ser funcionari. Sant Joel de petit, quan li preguntaven què volia ser funcionari. No, però no ens anem del tema, perquè això estava sent més que interessant. No, estic parlant ara seriosament, El tema és que el tenir cada vegada menys programes a nosaltres ens ha anat... ens ha provocat que molta gent del Departament d'Esport se l'hagin endut a altres departaments informatius o programes, i potser entre la jubilacions, perquè clar, nosaltres tenim una mitjana d'edat que ja comença a ser grandet i se'ns comença a jubilar la gent. Vols dir? Sí. Ningú ho havia notat. Llavors hem perdut encara molt, diuen molt personal. Hi ha veteranos que et diuen nena? Nena no m'ho diuen mai. Lluís Canut, el Lluís Canut. Que el Lluís Canut m'estima molt. Però a la Banyini, a la Banyini. No, la Banyini tampoc et diu nena. A la Banyini és una altra de les persones que jo sempre que entrava allà el veia treballant. Doncs sí que treballa molt. Ara no és un currante. No, sí que treballa. Molt amic del Sandro. És veritat, ah, sí? Sí. Bueno, va fer el documental del Sandro. Sí, gran documental. Que aquí va haver una mica també de problemes entre la secció d'esports, perquè hi va haver una mica de censura, no?, en el documental de Sandro Rosell emès per TV3. Perquè s'entenia que no acabava, diguéssim... A veure, com va anar exactament? Perquè... No era un documental periodístic, ensenyava una versió. No hi havia les dues bandes, les dues versions sí, no hi eren. Només hi havia una versió que era a favor de Sandro Rosell, crec. No és que fos a favor de Sandro Rosell, és que en aquell moment es va entendre des de la direcció de la tele també que aquell documental potser faltava algun altre punt de vista. Sí. I aquí realment doncs, hi va haver-hi una estirada i afluix important. Aquest estiu, Marta, no sé si se'n vas enterar, però si no t'ho explico jo, es va estrenar el programa 11, que va durar exactament 6 programes. Amb unes audiències fluixíssimes i amb personatges disfressats, un plató enorme, amb la gent molt separada, i un programa que no aportava res. A tu què et van semblar aquests 6 programes, en concret? A veure... Què està passant? A veure, mira, jo crec que el programa aquest va sorgir del no-re. Què no es fa? Perquè,
6? Bueno, sí que es fa l'11. L'11 es continua fent, amb el format, amb el format que es va fer aquest estiu. Has vingut a rajar de la corpo, tu qui? Has vingut a rajar de la corpo? Jo el que vull... Calmes. Però si tu estàs parlant d'en Toni Bassas, de ser el futur... És igual, però és la nostra televisió i l'hem de cuidar entre... És que nosaltres ho vam passar molt malament durant la pandèmia. Tots ho vam passar malament. Va morir gent a la pandèmia. Ara estava parlant laboralment. No em podeu això? A les residències que hi ha com mos. Escolta'm, no. Que em refereixo, laboralment ho vam passar molt malament perquè érem molt poca gent treballant, érem 3 persones treballant. Això no havia passat mai a TV3 que hi hagués poca gent. Saps què és la redacció d'esports? 4 persones treballant, més un ajudant de realització per fer tot un TN d'esports. No es va notar, ho vau aguantar molt bé. Vam patir molt, eh? Ara traient, evidentment, tota la part xunguíssima. Vau ser els que vau patir més després dels... No! Marta, has d'entendre que segurament aquesta situació que tu entens com pràcticament èpica i catastròfica és la situació normal a moltes cadenes privades. Escolta, que jo he treballat en cadenes privades. A City TV, fent la burra. Vaig treballar a City TV, amb un fil i una canya. És per això! Sí! Però que passa que esteu acostumats a un nivell de... Sí, no, però a City TV hi havia una cosa que s'ha de dir que no hi ha TV3, que és... Cocaïna. Cocaïna. Que això ajuda molt a omplir buits. Et dic jo que a la secció d'esports de City TV no hi havia cocaïna. L'única. Era uns idiolos, era uns idiolos. A l'Altorito hi estava... Serà la primera vegada que ha estat Jordi González en una tele i no hi ha hagut cocaïna a pocs metres. Jordi González estava al pis de dalt. Jo no havia vist mai res. Jo com a molt anava a buscar un café a aquella i tornava a marxar perquè era com... Jordi González té els poros ja oberts com per no haver ni desnifar. Pot esnifar pels poros. Desnifar per via tòpica. Com els amfibis. Per favor, vinga, a funcionar. A funcionar, diu. Una mica d'elegància, Manel. Última cosa ja que pregunto d'això de la corpo perquè és bastant... Vull dir, ja no et foto una aquests berenjenals. No sé on ha anat Cristian García. Està a la tele. Està a la tele? Està a la corpo. Exactament, no me'n recordo quin càrrec té. Ell tampoc, segur. Bueno, conserva el sou, segur. Això segur. Però sí que és veritat que Bernat Soler va dimitir i ara coordina els esports de Catalunya Ràdio fent tàndem amb Xavi Campos. Tu amb què has pogut notar millores en la coordinació dels esports de Catalunya Ràdio amb aquest tàndem format per Bernat Soler és que jo i Xavi Campos? No escoltes el Catalunya Ràdio? Sí, home, sí que clar que escolto Catalunya Ràdio, però jo no sé què, com els afecta... Veure? Què has pogut veure amb la mà de Bernat Soler a Catalunya Ràdio? És que jo no hi treballo amb ells directament. T'està fent la 13-14, Marta, és que em sap greu. No, us pregunto. No, perquè saps què passa? Que sembla que sigui molt atacar la casa. És una autèntica... Atacar la casa i vinc. No siguis paternalista, perquè som l'ase dels cops, Marta. Tan simple com que jo no sé quin és, com els ha afectat a ells, bé o malament, l'arribada de Bernat Soler, perquè... nosaltres sí que hem notat els canvis que... Us han afectat a vosaltres. Que ens han afectat a nosaltres, però jo no sé quin és el seu dia de treball, dia a dia de treballar. Jo el que sé és que l'any 2011 el cap d'esports era Josep Maria Ferràs. Sí. I a sota hi havia el Puig, aquell també. Josep Maria Puig. I allò era el festival de menjar-li la polla a Sandro Rosell. Xavi Torres estava completament marginat. Totalment. El del futbol americà. Sí, home, aquell que li agrada el futbol americà. El Jordi Fargas, amic meu. Si és molt meu, però no me'n recordo el nom. Com pots haver oblidat el nom de Jordi Fargas, que és l'única persona que recorda el teu nom de quan vas estar... Sí, perquè sóc així d'imbècil, però vull dir que, hòstia, saps? Aquell noi del futbol americà. S'han de tenir quadrats. No sé què... O sigui, fa 10 anys... Jo estava allà i pensava, hòstia, aquí hi ha una mica de mal rotllo. Saps què vull dir? O sigui, hi havia com... Relació d'esports. Jo crec que tots els jefes tenen les seves fílies i les seves fòbies i... Bueno, hi havia una política com de molt de sinergies amb el club, diguéssim, i aleshores els periodistes de la redacció, que eren crítics, doncs van quedar apartats de la informació Barça. Això era així, Marta, tal qual. Sortim de la redacció d'esports, però quedem-nos una mica a TV3. Quan vam tenir amb nosaltres a Laia Ferrer, que és molt amiga meva, ens ha comentat que Francesc Rosés i
Imma Pedemonte escrivien relats eròtics. No, Pedemonte no, Imma Casares. Imma Casares! Però com vols que sigui la Pedemonte? Jo m'he passat tota la vida confonent-les. La Casares és la de l'Espanyol. Imma Casares! Un moment, deixem-ho canviar. Fan rodolins eròtics. Encara existeix això. Tu has pogut... Oi tant, però si arriben i es parlen tota l'estona... Per exemple... És una relació... És una relació... Amb veu alta. Sisplau, no l'interrompem, que anaves a improvisar. Estava a punt d'improvisar. Tenen una facilitat per parlar-se allò rimant i tal, i es contesten i mantenen una conversa. Són com juglars que parlen a la redacció de TV3. Fan rol com el jazz pregunta-resposta? Un diu bon dijous i l'altre el dia que em toca els ous. És això? És d'aquest pa... Sí, sí. No, però és... Hòstia, és que no... Jo no en sé, jo no sé. És que tenen molta pràctica, porten tota la vida fent-ho. Francesc Rosés i Imma Casares. Em sembla extraordinari que a dintre d'un ambient tan... Escolta, amb tots els respectes, jo me l'imagino una mica soporífer. Segur que us ho passeu molt bé. Ens ho passem superbé. Hi ha molt bon ambient, a la màquina de cafè, pim-pam. No, no, la màquina de cafè hi ha gent que hi va i que perd moltes hores, però... Ah, sí? Ui, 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 ui. No diré noms, però potser saben qui és. No, Xavi Valls no. Xavi Valls no. Aprofita la claror de la màquina per fer rayos o... No, però per tant... No, amb la fotocopiadora. Pobre Xavi. Per tant, hi ha... O sigui, a la redacció, jo pensava que feien... O sigui, la Laia ens havia dit que feien com relats eròtics. No, fan rodolins eròtics. Rodolins eròtics, sí, clar, sí. Els tenen escrits o no, els hi surten espontàniament. I això ho saben les seves famílies i tal, vull dir... Home, el marit de la Imma treballava amb nosaltres. O sigui, clar, és que... Francesc Rosés encara treballa a TV3. Sí, treballa, treballa. I què fa? El trànsit. Perquè és el més relacionat amb els cotxes. Avui recomanem pneumàtics que pugen. No, home, deu fer allò que compreu ara, que són allò de les motocross, aquest. No, el que feia el de la recada. Com feia el de la recada? Santi Faro. És el seu jefe. És el teu jefe? Et rentes la boca per parlar de Santi Faro? Ui, ui, ui. El rentat de cervell que t'han fet, Joel. Un tio 10 sobre 10. Santi Faro és el cap de continguts de Catalunya Ràdio. De la Catalana Ràdio. I havia fet primer Catalunya fa olor de benzina i l'Sputnik. L'Sputnik, jo recordo de l'Sputnik. Hi ha un vídeo que corre per... Hi ha un vídeo que corre per internet a YouTube de... Jo no recordo si era un Doctor Music, és un Doctor Music d'aquests del 95 o una cosa així, el Doctor Music, amb la paradeta de Santi Faro sota una mena de parasol, connectant en directe amb diferents reporters, entre els quals hi ha Pere Espinosa. Home, Pere Espinosa fent un reportatge en directe per TV3 amb la paradeta del SEM, com si diguéssim. I una reportera en els lavabos. Es pregunten a la gent en plan... Hauria sigut millor que Pere Espinosa estés als lavabos, perquè així ja hi seria. Saps què vull dir? L'hauria d'anar-hi. Però també, el del SEM també. Vau veure la Super Bowl? A tu t'interessa això de la Super Bowl? Jo no la vaig veure, no. No la vas veure? No vas veure que Tom Brady amb 43 anys es manté... Home, el Tom Brady l'hem vist totes aquest matí, eh? Ep! Tom Brady. Sabíem qui era, per això. Vosaltres l'heu vist? Fa una ràbia el Tom Brady, aquest. No et fa ràbia, no? És que ell és més gran que tu, eh? És el típic xico popular de l'Instituto. És que sembla sortir d'una sèrie... És el quarterback de l'Instituto. És el quarterback dels collons. Però això és la pressió. És la república, eh? És la pressió que és ser perfecte i guapo. I tu sí que ho saps. No, però m'ho imagino, jo el miro i penso, puf, no... Jo no podria... No podria ser guapo, jo. I Tom Brady, igual, et pensaria el mateix de tu, però jo no podria ser aquest tio. No podria ser tan pardador. Jo no podria. Està amb la Gisele Bündchen, ara fent un comentari una mica... Imagina't la pressió d'estar amb Gisele Bündchen. Bueno, què ha passat? Què dir de Tom Brady, no? Vale, no veu el Super Bowl cap dels que som aquí. Tu que ets amic del futbol americà. Què diuen Fargas? Fargas és l'única persona que em va tractar amb carinyo allà, i llavors per això... Què dius ara? Perquè no havies coincidit amb mi. Bueno, jo anava amb el Peguera em tractava bé, però passava de la meva cara, perquè el Peguera era un tio que anava a la seva, bastant. El Peguera sempre ha sigut així, el Peguera. Tampoc ets una persona... Ets una persona que va molt a la teva. Jo estava allà, mira, jo estava sortint d'una depressió. I per això vas anar a fer esports a TV3? Com sempre. Això és verídic, és verídic, és verídic. Vas quedar a l'atur, una sèrie de problemes. Quins, tio? Has vingut aquí a explicar-los els problemes. Mira, em vaig perdre la feina i la nòvia en un mes. I llavors això, jo mentalment no ho vaig poder. No hi ha cor, no ho vaig poder. Que bé tenir-te de convidat avui.
No hi ha cor que ho aguanti. He vingut a parlar de mi libro, sí. No? Vale, doncs ja està. Per parlar de la Super Bowl una miqueta més en profunditat. Sempre. O no sé si serà en profunditat, no. Anem a la secció del Manel. Informe Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Què faràs? Eres un hijo de puta y ladrón. No sé que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Vale, no parlis a les transicions. No, és important. Programa 210. Però per què són tan sagrades les transicions? Perquè l'Enric té poques peticions, llavors se li han de respectar. Una és no parlar les músiques. Sí. Marta, ara fa la secció en Manel i després tornem a estar moltíssim... Serà un moment. Perfecte. T'escoltem, Manel. O llegir articles de Marc Villanueva. Manel, Super Bowl. Sí, estic fart de fer ASMRs, sí. Però són molt ràpids de fer. Va, explica'l el que és una ASMR. Tinc dues filles de 12 anys. O sigui, i escolten ASMR? Són bessones? És... Són bessones. Ah, sí? Bivitalines o univitalines? Sí, univitalines. Univitalines? Sí. I s'assemblen moltíssim? Sí. Què és aquest interès per les seves filles? Ah, no, ara m'ha interessat. Dues filles de 12 anys. Escolta, una persona que em pregunta si són bivitalines o univitalines és que tens bessons a la família. No. És que és molt... Què dius ara? És una persona... Però sí que té molts bessons. Sí, molts bessons. De sardanista. I una polla totalment estàndard. Però uns bessons bastant desenvolupats. Sí, tinc una mica, té uns bessons més desenvolupats dels bíceps. Després li toques. No t'hi porta. Bueno, aviam si podem... Univitalins són gemelos, bivitalins són mellifos. Per tant, ASMR ja sap de gent amb les ungles tocant la taula, que és bastant plaent. I diu, és que això em fa dormir, i suposo per dormir. Dic, però com pots dormir amb això? Si a mi només em ratlla se dic... Estàs començant a perdre el fil de les teves filles que comencen a ser adolescents i ja no els entens gaire, potser? Estàs perdent. Em diuen que sóc boomer permanentment. Estàs perdent. Bueno, però ets, no? I tens el mòbil. Totalment. Ja tornarà. Si porto el pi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 p. Exacte. El text una mica més gros, el mòbil. No. Letra grande. Letra grande. Manel, va, ASMR, Super Bowl. Enric, sisplau, cuencos tibetanos. Cuencos tibetanos. Molt de silenciar. Hola, comentarista de la Super Bowl. Quina nit, eh? Fuà. Història viva del futbol americà. El futbol dels gordos. Quin partit, eh? Els Tampa Bay Buccaneers contra els Kansas City Chiefs al Raymond James Stadium de Tampa. Un partit que ja és història del futbol americà. El rugby dels flipats. Instant clàssic. Increïble, el duel de Tom Brady contra Patrick Mahomes. Què dir de Tom Brady, no? No hi ha paraules. S'han esgotat els adjectius. I què dir de la seva connexió amb Gronkowski? O Gronk, com t'agrada dir a tu. Tom Brady és the GOAT, the greatest of all times. Té 43 anys i encara guanya Super Bowls. Tu, en canvi, amb 43 anys, de vegades, al mig de l'oficina, et treus uns calçotets del fons de tot del camal dels pantalons, perquè als matins et vesteixes amb tanta son que oblides de comprovar si hi ha els calçotets del dia anterior al camal dels pantalons. I avui tenies més son que mai, perquè et vas quedar tota la nit despert veient la Super Bowl. Quina putada que aquest any l'hagis hagut de veure tot sol a casa, no com els altres anys, que també la veia sol a casa, perquè només tens tres amics i cap d'ells és prou subnormal com per quedar-se despert tota la nit un diumenge veient un esport del qual ni tan sols entens les putes normes. És important avançar iardes, comentarista de la Super Bowl, però també és important no sopar cada nit uns fideus ja te como, comentarista de la Super Bowl. No tens ni puta idea de futbol americà, comentarista de la Super Bowl, accepta-ho. De petit vas anar a dos partits dels Barcelona Dragons perquè et van regalar les entrades amb el carnet de subscriptor del diari Avui, del teu pare. Què et va semblar l'actuació musical de la mitja part de la Super Bowl? Fluixeta, no? Aquest any no va estar al nivell de l'any de Beyoncé o de Prince, sobretot. És clar que sí, d'això també hi entens. Perquè ets un autèntic enamorat de la cultura nord-americana. Vas anar una vegada als Estats Units, als States, que t'agrada dir a tu,
amb els teus pares. Fa 20 anys. I et vas fer la foto a l'edifici de Friends i vas pagar $15 per un puto Frankfurt amb els bitllets que portaves arrugats a la butxaca, com a les pel·lis. I vas anar a Broadway i vas dir: això és com el paral·lel d'aquí. Fa 15 anys que dius que vols fer la ruta 66 amb un Ford Mustang, comentarista de la Super Bowl. I acabes de comprar accions de GameStop per enderrocar Wall Street. Puto flipat de merda. Ai. Home, com suel, tot teu. Ara ja, jo ja. Ho recullo. Ho agafes, recullo, eh? Recullo-ho tu. Ha quedat bastant orgànic. Recullo-ho tu. Una abraçada a Jordi Far. és tot teu. Puja'm una mica això. Puja'm una mica això. Bueno, amigues, després de molt temps, benvingudes un dia més a la secció Un tromb per la vida, dedicada, com ja sabeu, a apropar-vos la vessant més personal i íntima d'algun membre de la nostra gran família disfuncional sotanera. Una secció tranquil·la i carinyosa, una secció com un gat de la raça British Shorthair, on les coses passen a poc perquè anem lluny. Lluny de la voràgina de la immediatès, avui podreu accedir als racons més recòndits de la personalitat de la Marta Bosch, la nostra protagonista d'avui. Ens colarem amb una llanterna per les escletxes de la seva ànima i descobrirem què amaga darrere de la seva màscara de persona pública. Què li fa LOL? Què li fa le mau? Què li fa brrrr? O què li fa pfff? Se sent flexi? Fully blessed? Avui, amigues, farem un tomb per la vida de Marta Bosch. Toc, toc. Perdó. Toc, toc, Marta. Sí, posa Edgar Fornós. Ja ho sé, ja ho sé. Però és que tu no hauries d'estar llegint això. Toc, toc, Marta. Puc baixar fent ràpel per les parets del teu cor? Baixa, baixa. Vale. Ets feliç? Molt feliç. Has desviat una mica la mirada cap allà. Cap a la dreta o cap quan a l'esquerra? Quan anaves a dir-lo de feliç. Perquè anava a dir-te feliç, però després t'he afegit el molt feliç. Ets molt feliç. Quina és la teva droga? A mi m'encanta riure. Només que em feu riure ja em feu feliç. És molt original. No, que és veritat, que jo ric molt. El Popper. Sempre. Per què li dones gràcies a la vida? Si em dius pels teus fills, m'aixeco i me'n vaig. És que passa. Per les meves filles. Ei. Qui t'enduries abans a una illa deserta? Xavi Valls o Xavi Lemus? Xavi Valls. Una abraçada des d'aquí a Xavi Lemus. Xavi Lemus ho entendria. La primera del 2020. No, ho entén tot Catalunya. Mira, ara Xavi Valls m'està escrivint. Sí? Però per altres temes. Després llegirem en directe. Què et fa dir LOL? Què et fa dir LOL? LOL. És que jo, aquestes paraules, que sóc boomer, tio, que no entenc què coi són. LOL. I què et fa dir brrrr? Què et fa dir brrrr? Què et fa dir brrrr? No ho sé. Tinc moltes preguntes. No passa res. Marta, fas pinta de ser d'aquestes persones que es renta les dents moltes vegades al dia, quasi compulsivament. És així? Home, sí. Per què? Perquè me les veus molt grans i molt blanques. I molt blanques. Ai. Quantes vegades et rentes les dents al dia, més o menys, de mitjana? Tres. Doncs si són 7 o 8, són 7 o 8. 7 o 8? No, 7 o 8 no, però... Més de 3? Hòstia. 5. Sí, dius. Déu-n'hi-do. Hi ha setmanes que jo... Pinta com de que tu en rentes les dents, però en realitat estàs intentant rentar una cosa més profunda. Renta l'ànima. Ara ho sé. Diuen que la vida és un tamboret de tres potes. El salut, els diners i l'amor. Quina és la pota més curta del teu tamboret, Marta? Els diners. Mentida. Com que no? Home, ets funcionari de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Però tu també hi treballes? No, jo treballo per una productora mal pagada. Però treballes, tens dues feines, tu. I la més llarga? La més llarga, la salut. Ui, l'amor... Ui, ui, ui! Marta, jo vaig fer pràctiques a la redacció d'Esports de TV3. Potser te'n recordes a mi perquè no deu haver tingut gaire becaris de 31 anys. Recordo que van ser 2 mesos i pico molt feliços, on vaig creure que havia trobat, per fi, la meva vocació. Formar part del cos de funcionaris més ben pagat de Catalunya. Hi havia altres cosetes que, bueno, no veia massa clares, com ara que sota la direcció de Josep Maria Ferràs el tema de criticar la directiva del Barça doncs no estava gaire ben vist. 10 anys després, Marta, seguiu igual? Ara ja no hi ha Sandra Rossell. Ni Josep Maria Ferràs. Tampoc. Però sí que hi ha Josep Maria Puig.
gaudiu de certa llibertat. Sí, la veritat és que sí. Marta. Digue'm, Joel. Jo no dic que la redacció d'Esports de TV3 sigui el conyo de la Bernarda, ni Sodoma i Gomorra, ni una mena d'oasi dedicat a l'hedonisme on porteu tant de temps fent l'amor tots amb tots que algun dia ja heu arribat a tripitir. Ni que tots, quan éreu més joves, passàveu més temps a Luz de Gas que a la redacció, però Marta... I encara, perquè ara està tancat, no? És veritat que tens la teva pròpia taquilla a Luz de Gas? No, una taquilla amb el teu nom, que posa Marta Bosch, i tu allà tens les teves coses guardades. No, jo no tinc cap taquilla, Luz de Gas. És una cosa que se m'ha dit. S'ha de dir... No, una taquilla porta Marta Bosch... Això que t'ho dirà, Laia, que no. Tens un neceser, unes bailarines, unes quatre cosetes. Quatre cosetes, per anar còmode, no les bailarines quan et fan mal els talons. No, no tinc cap taquilla. Marta, què és dar cera, polir cera? Això era de quedar-te aquí, tio. No. Vull dir, sí, però no només. Fer la pilota? M'han dit que tens un ball patentat. Oh! No, no, això t'ho diu la Laia. Sí. Sí, això ho saps. Molt amiga meva. Molt amiga teva, també. No. Ja m'agradaria, també. No. Però, quan... com és aquest ball? No, quan... més o menys. Quan anem a... anem a l'Udegas i que dius, ostres, estàs allà de sí, bon rotllo. Estàs allà una mica llavors borratxona. Llavors ens posem darrere la gent i fem així. I ens posem així a ballar així darrere. Així feu, eh? A les esquenes, a l'esquena de la gent. Sí, acostant-nos a la gent i com si els estiguéssim dar cera i polir cera. Ja està. I digueu-me que es partiran la cara, també. Sou unes catxondes de la vida, eh? Molt, oh! Marta, és veritat que quan tu presentaves el 324 i entraves a les 4 o a les 5 del matí i anaves folladíssima per la ronda de dalt i cada dia el mateix radar feia una foto i una altra foto i una altra foto, però tu no t'adonaves, segurament perquè les llums del Luz de Gas t'havien deixat mig cega i que de cop et van arribar totes les multes de cop i el montante superava els 3.000 euros, és a dir, gairebé el sou d'una setmana d'un treballador de la Corpo. Mira, jo us explicaré. És cert. És, o sigui, molt fort, vaig això. Pagar 800 euros... Hòstia, perquè... Marta. Em passa el mateix. Però és que, quin et radar és? El de la ronda de dalt, el de la sortida a 3. És el de la Diagonal. Et juro que he pagat, perdona. Jo, 2.800 més 800 que ja havia pagat. És demencial. En quant temps? Vaig dir que jo... Dic, és que m'esteu enviant les multes amb retard. Duplicades. Perquè... No, i em van dir, diu, no, és que són de fa no sé quants anys. Dic, però si aquest radar no funcionava. Me les enviaven a un pis que havia viscut a Barcelona i jo tenia el cotxe allà, diguéssim, domiciliat allà, i clar, no m'arribaven a casa meva. I quan el vaig canviar, em van arribar totes de cop. I un dia dic... aquell i les... I vas pagar 3.600 pavos. Sí. No, això podria enfonsar una economia familiar. Bueno, jo he pagat 1.000 si no pavos aquest any també, més o menys. Sí, ara ja sé on estan els radars. Sí. Però els vaig dir, ho sento, no em podeu enviar totes les multes de cop, perquè vaig dir, bueno, dic, ara ja no pot ser, perquè m'ha arribat una del 4 de març i estem a 5 d'abril, i jo sé que no m'ha tornat a anar. I va colar? I em va dir, diu, no, senyora, diu, quan em queda? Quantes multes em queden? I em diu, un moment que li miri, em diu, 1.900 i pico euros, més el recàrrec. Hola. Sí, i li vaig dir, home, senyora, dic, és que jo no penso pagar-ho això tot de cop. No, i em diu, si vol ho prop fraccionar, i dic, i vas fraccionar. Vas pagar plaços? Doncs sí, pagaré a plaços les multes. I vaig estar 2 anys, no, ja vaig acabar l'any passat, vaig estar 2 anys pagant 100 euros al mes de multes. Això ho poden fer? Home, doncs això està molt bé que la gent sàpiga. És una manera de retornar a la societat. Jo sempre dic que l'Ada Colau es va fer la canastilla del seu segon fill gràcies a mi. Això és una vergonya, el que acabes de dir. Es nota que ets una persona de dretes. Ja ha acabat la meva secció. No, i avui m'ha fotut, perdona, avui la grua m'ha fotut el cotxe a mi, doncs. Ah, doncs també, també no, us ho vull vinga, comentar. Vinga, tots els demanen a fraccionar la multa. No, l'he pagat, tal qual, perquè l'Ada Colau pues, ens està deixant una Barcelona... Anaves més ràpid del que havies d'anar, sí o no? Este recolero multicultural. Sí, però saps que no em van treure mai? No em van treure mai. No vas arribar a superar el... Perquè ets la típica que anaves a 92. A 109 vaig arribar a anar màxim. A 109, 109 per la ronda. Ojo, eh? És que eren les 4 de la matina, però si no hi havia ningú. A 109 per la ronda, per la mala de Déu. Ja he pagat les multes. És una vergonya. Ara ja no ho faig. Ja ha pres. Fins aquí, Joel? Fins aquí. Doncs passem, si et sembla tu, Enric, i no hi tens cap inconvenient, passem de la secció del Joel a la del Magí. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Magí García. Una miqueta de... De brillo. De brillo. Que la ràdio és ritme. Vinga, la ràdio és això, eh? Jo estic portant un test, d'acord? A veure. És un test per saber quin tipus de periodista ets. Llavors, jo ho he reduït a 4 estereotips, que són estereotips, d'acord? Només són estereotips, no són persones. I tu has de... contestar, no coincidiràs 100% en cap, però a quin t'aproximes més, d'acord? Pots matisar la pregunta,
pots, és bastant oberta, d'acord? Vale. Hi haurà un que és un tipus periodista cronista, flipat tipus Segurola, tipus John Carlin, saps, aquest rotllo. Hi haurà un que és el típic funcionari de TV3, eh? Què vols dir, que haig de contestar la 2? No t'exposo els tipus que hi ha. Hi ha un que seria el cronista Mundo Deportivo, no? Més servil, amb el poder. Mamporrero, que es vindria... Una mica més Mamporrero. I després ja el periodista de treballar-se als fons de raça, eh? El borratxo. Ostres, ja només presentant-me els quatre prototipus de periodista aquest, ja és que ja no... Ja... No vols ser cap. Però per això és un espectre. Vinga, és com va. La sexualitat, el periodisme, és un espectre. D'acord? Llavors, primer, número 1. Vinga. Primera pregunta. Quin llibre tens a la teva tauleta de nit? D'acord? A. I tens tota la bibliografia de Kapuscinski, que no t'has acabat cap dels llibres, però n'ets molt fan i, de fet, dorms amb un pijama que és ple de Kapuscinskis petits, val? Resposta B. I tens la teva lectura preferida, el contracte que vas firmar, on hi diu que tens una plaça de funcionari vitalícia a TV3. C. I tens tres llibres, d'acord? La Bíblia satànica d'en Tom LaVey, El Necronomicon, Conjuros, Encantamientos i Fórmules d'Invocación Oscura, i el que fa encara més poc és Un fuerte abrazo, 645 dies i noches, de Sandro Rosell. Això era del Mundo Deportivo, no, dèiem? Correcte. Aquest és que està escrit a quatre mans per Sandro Rosell i el padre Paulino. I la D... El padre Paulino. No hi tens cap llibre, hi tens una llibreta, una notes i idees, però quan les llegeixes el dia següent... No valen res. Que anaves tan borratxo que no valia res. La quarta. La quarta? Molt bé. Escolta'm. No s'ha de jutjar. Què és lo Martín, el quart? Què està passant? No passa res. Sí, és lo Martín, eh? Més o menys, Santi Jiménez també, és aquest perfil. Els acabes de dir borratxos, aquestes dues persones. No, s'ho han dit elles, ja, eh? Si s'ofenen, si s'ofenen. Escolta, jo no he posat de noms a ningú. Home, perdona. No és cap... No, que són borratxos. No és cap de fet. Magí, segona pregunta. Riqui Puig marca un gol des del mig del camp. Com ho expliques? A. Escrius una crònica titulada Ricky, de la incertidumbre a la gloria, el triunfo de la otredad en la épica del vacío y la dimensión espectral del laberinto mental, para un retrato psíquico del mediocentro. I llavors la llegeixes, vas a la ràdio, la llegeixes amb veu baixa bufant fora el micro així. No se sentirà, però... Saps aquesta punta de comunista? Vale. B. Ni t'ho planteges, li encarregues la redacció de la notícia a un becari de la BOC de 31 anys amb calvici incipient que teniu treballant 20 hores setmanals a canvi de grefusitos, de grefusa. Ah, sí? No, és que ni grefusitos. Ni grefusitos, anava a dir-te, ah, sí, perquè grefusitos ni el bitllet de la Renfe, tio. Va. Què dius ara? Sí, sí, res. Era currículum, Joan. Sí, sí. C. Elogies a Koeman per haver-lo fet jugar. Aprofites per recordar que Koeman va ser fitxatge de Bartomeu i insinues que, per tant, és probable que Joan Laporta estigui planejant enverinar Riqui Puig posant-li Agente Novichok a la llauna de Monster. O la D. Escrius un tuit inintel·ligible i després et desmaies. La D. Sí? Ui, que... Estàs anant cap a... Escolta'm una cosa, però és que jo no escric mai tuits. Mira, fins i tot em faria il·lusió. Home, doncs escriu-ne algun. Va. Vaig a mirar el Twitter. Pregunta 3. Són 4 en total, eh? O sigui que ja hem creuat l'Equador d'aquest test. Joan Laporta guanya les eleccions a la presidència del Barça. Com reacciones? A. Dius al teu cap que t'encarregues tu d'encobrir la notícia en exclusiva. Llavors te'n vas a un país de l'Àfrica que no sabies ni que existia, allà a fer-te la Kapuscinskis, i tornes al cap d'una setmana amb una crònica llarguíssima que no té res a veure amb la porta, que es titula Guerras de Ébano, sangre, muerte y diamantes en el corazón de Kampala. Un grito de pavor atávico sepultado bajo las ruinas de la Commonwealth. D'acord? Vale. B. Descobreixes que l'estudiant de la UOC que treballa a canvi de grefusitos s'ha mort de diabetes i fas allò que tot bon periodista de TV3 en plaça de funcionari faria en aquest cas, que és t'agafes la baixa per ansietat. D'acord? Per ansietat. Per ansietat. C. Et cales foc al mig de l'oficina com un monjo budista de Saigon. O D. Com a periodista de raça saps que aquest club està arruïnat i que tard o d'hora s'haurà de convertir en SAT, de manera que el president no té importància. Llavors el que fas és dius, hòstia, faré servir això com a excusa per emborratxar-te al bar, però te n'adones que ja estàs al bar i ja vas borratxar. Hòstia, és que totes són tan xungues que t'hauré de tornar a dir la quarta. Mira com això és el que t'ho passes millor. Ja no, acabarà ja sent el Martín. Sí. Claríssim quin tipus de periodista ets, eh? Però va, fem l'última. Una birra, jo crec.
En una feina de periodisme i investigació sense precedents, et coles a l'hotel on estarà allotjada la selecció espanyola sub-21, d'acord? Vale. I descobreixes que hi tenen muntada una festa que sembla al backstage de Sálvame Deluxe. Vale. Del programa de Jordi González a City TV, d'acord? No me'n recordo com es deia. Vitamina N. Vitamina N. Llavors, algú dels presents t'ofereix una mica de droga a canvi que tu, de comprar el teu silenci, de que no expliquis res del que has vist. Què fas? A. Acceptes, però els adverteixes que tu de jove prenies molt LSD, perquè és una droga que t'obre la ment, i per fer-te una broma et rolen un cigarro fet amb orenga, i per pura autosugestió tu acabes amb un morat tan bèstia que et troben al cap d'una setmana amb pilotes per la línia 2 de metro, passant amunt i avall, amb un manuscrit sota la cella que diu The End is Near. Però és que aquesta és la quarta ja, directament? No. Aquesta és la primera? Aquesta és la primera. Hòstia, no vull saber ja com és la quarta. Espera't. La ment del Magí, al final. Bé, rebutges l'oferiment, l'única droga que necessites és la teva plaça de funcionari. C. Rebutges l'oferiment, l'única droga que necessites són les fuetades del Conde de Godó. D. No només acceptes, sinó que tens tal grau de compromís amb el projecte de la droga que acabes escrivint la paraula cocaïna amb cocaïna i te les mites. La segona. Mira, la que... Plaça assegurada. Per plaça funcionari. O sigui, rebutja la cocaïna i... Doncs t'ha sortit que ets una borratxa. Una periodista de raça. Periodista de raça. Una periodista de raça. Són els millors, eh? Sí. Això sí, és un periodista esportiu. S'està perdent. A Madrid no, A Madrid encara està. A Madrid n'hi ha, eh? A Madrid està bastant. A Madrid en tu vida, Julio. A la taverna de les almes, aquella, o com es diu. Mira, va, passem. Vinga, per favor. He buscat Marta Bosch, TV3, algú... al buscador del Twitter, sí. I tens moltíssims fans, però molts fans. De què? Com, de quin pa? Bueno, suporters Marta Bosch. De fans a malalts, ojo, eh? Sobretot n'hi ha malalts. Hi ha una persona que el Manel i jo la coneixem i que és una persona coneguda al Twitter per la gent que el fem anar molt, que es diu Un Clugarrot. Home, sí, que té un tuit que diu Mare meva, la Marta Bosch dels esports de TV3. Després diu, poc es parla de la Marta Bosch dels esports de TV3, jefassa. I després diu, poc es parla de la Marta Bosch de TV3, jefassa, gran periodista i segurament la tia més sexy d'altres notícies mundial. Mundial! Va fent cada X mesos, l'Un Clugarrot va fent un tuit com reivindicant-te la teva figura. No sé si li podries fer un saludo. Però cada vegada comença amb la mateixa frase, sí. I afegeix alguna cosa. Un Clugarrot. Per favor, pots fer un saludo. Un Clugarrot es diu. Un Clugarrot. No té un bar. El que espero que no tingui és un revòlver, perquè a John Lennon li va passar que li vaig sortint de casa. Sí, comenta. No li van haver la sortida. Vale, doncs passem a la millor secció del programa, que és la meva, sisplau. La ciutat, més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Vale, jo faig un quiz, una pregunta per cada un, perquè quan ja... Explica-li com va. Faig una pregunta amb quatre opcions, només una és correcta, com si tornessis a la universitat. Però n'hi ha una de correcta, sí, és com les seves. No. N'hi ha una de correcta, aquest cas només faig una ronda, perquè quan ve un convidat o convidada treballo menys. Treballa una mica, Andreu. No, perquè ja treballo un portal convidat. Però això... Les hores, cadascú ha de fer les hores. Hauries d'explicar a cada programa el que t'ha costat portar aquest convidat. En aquest cas, per exemple, comença avui... En aquest cas ha costat poc. Ha costat poc. Sí, soc molt fàcil. És fàcil. Pot ser que sigui el dia que més bona olor fa aquest estudi de tota la història. No sé. Segurament. No deu ser cosa... Jo amb el Covid no... T'has posat el Covid, tu? No, el tinc ara. El tens ara? Ah, molt bé. No, tens el Covid. Faig periodistes esportius, d'acord? De TV3. D'acord? És una pregunta per cada un d'un periodista diferent. Començo per tu, si et sembla, quin tuit d'aquests l'ha escrit Imma Casares? No, clar, merda. Aquí l'he cagat. Imma Casares. No, Imma... Joder, com estic avui. A tu no et faig la pregunta, començo pel Manel, vale? Vinga. Avui estic molt malament, eh? Bueno, tio, escolta... Manel, què va haver de desmentir Jordi Grau l'any 2011? L'any 2011, Jordi Grau, eh? Recordes qui és Jordi Grau? El professor Castanya. A. Va desmentir que fos de Lleida. B. Que es feia les celles amb pinces. C. Una notícia que havia dit ell al Gol-Gol. O D. Que Luis Enrique el volgués agredir. Hòstia, jo crec que és la D. Que Luis Enrique el volgués agredir va haver de desmentir... Igual m'he colat, perquè la sé quina era. Una notícia que havia dit ell al Gol-Gol. Però això és molt vaga, Andreu. Què vol dir una notícia que havia dit? Quina notícia? És molt vaga. No et puc dir quina notícia, Manel, perquè aquí... Aposto per la D. Aquí s'hi ha de començar, els testos són ràpids. Aposto per la D, si ja he respost jo. Per la D? Per la D. Correcte! Sí, va desmentir que... Jo recordo que va haver-hi una enganxada. Es van enganxar. Però el 2011?
Sí. 2011 no crec. Però 2011 no hi era, Luis Enrique. 2017, dic. Ah, amigo, ja m'estaves fent ballar el cap. Avui estic, Marta, avui estic... No, ha dit 2011. Andreu, ha dit 2011, estic, clar, dic, no pot ser. Avui... Més que m'he canviat de pis i no hi... Dilluns, no passa res. Estic de mudances i estic... Ai, jo també m'acabo de canviar. On has anat? On has anat? Jo no vius al Maresme? Sí, visc al Maresme, jo soc del Maresme. Has canviat de puesto? A Vilassar. A Vilassar. Collons, que veus al mar? Home, i tant. Vale, vale. Està car, tu, però està car, eh? Jo no el vaig dir. Ets, ets oriunda del Maresme. Soc pota negra, tu, de Vilassar. Pota negra. Hem nascut allà i tot. Hòstia. Joel Díaz? M'agrada molt el Maresme. Joel, sí, et toca. Fem això del quiz, sembla? Marismeny. Com es diu el llibre que va publicar Lluís Canut l'any 2010? Com es diu el llibre que va publicar Lluís Canut l'any 2010? A, els secrets de com... Ruta gastronòmica. Ronald Koeman. Ruta gastronòmica. A, els secrets de com seguir cobrant sense treballar. No, home, no diguis això del... B, els secrets del Barça. C, els secrets de Maradona a Barcelona. O D, els secrets que sap tothom, però així dissimulo que he escrit un llibre i... els secrets de Maradona a Barcelona. Aquesta és la teva resposta. No, els secrets del Barça. Els secrets del Barça? Sí. No serà l'altre, els secrets de Barcelona? No, és els secrets del Barça. Ets els secrets del Barça? Sí. Resposta definitiva? Correcte! És correcte, gràcies. A mi em van dir que Lluís Canut anava patrocinat de roba fa anys. O sigui que quan era com més jove... Així? De què? Li deien, avui vaig al gol a gol. Vale, doncs posa't aquesta... O sigui... No, però això... Ho feu tots? No. Jo ja et dic que no està normal. No et posen la roba de vestuari? No, va amb aquestes estovalles sempre. Avui he sortit amb aquesta camisa. Però tu no tens una senyora de vestuari que et posa la roba? La fina, tens la fina. La fina. La fina no et diu què t'has de posar, però tu passes de tot i et posa la teva camisa? La fina em porta camises que deu recollir d'un contenidor de la vestiteca de TV3. Perquè ja sap que jo no vull... Jo vull tu de casa. Ja mínima casa. Interacció amb el tema amb de vestuari. Doncs els programes, hi havia programes que hi havia marques que patrocinaven. Vale. Però dic, em costa imaginar que una marca Reply. Vulgui associar-se amb això. Reply. O mai se sap, Mai se sap. Toni Miro. Quan surten els crèdits surt agraïments. Sí, Reply. Magí, que ens quedem sense temps. Què va contestar Marta Bosch en una entrevista al portal La Neu.cat a la pregunta: fas a preesquí? Quin? Sopar? Sortir de nit? Què va respondre aquí? Com? La pregunta? Fas a preesquí? Sí. No sap el que és a preesquí. No, és de Coll Blanc. És de l'Hospitalet. La preesquí és quan acabes d'esquiar... Pues, que fa una mica de fiestuqui, una mica de... La pregunta no la vaig fer jo, no, I ella va donar... Quina era la pregunta? El temps de neu. No, la neu.cat, que és un portal que li van fer una entrevista a la Marta Bosch, jo la pregunta és... Quan les bombolles... Fas a preesquí? Quin? Sopar? Sortir de nit? Vale, aquesta és la pregunta. Què respon Marta Bosch? A. Sí, però sense esquiar jo vaig directament a la festa. Quinta bastant per tu, eh? B. Sortir a sopar sempre? Una copa dependrà de si vaig amb les meves filles o no. Home, és clarament aquesta. C. No, perquè és com a l'ús de gas, però pitjor, perquè els homes que hi són apassionats de la muntanya que vesteixen amb xiruques. O D. Després d'esquiar no puc fer res més que estirar-me al llit. Tu recordes què va respondre? Sí. La O, la B, eh? T'he ficat a tu la difícil. Si vas voler projectar la imatge de Canellita o la imatge de una dona familiar seriosa. La neu.cat. Va, me la jugo a la A. A la A, sí, però... Vale. No! Tonto! Tonto! No vas a cridar! Tonto! Vale. Era la B, no? Sí, era la B. He refet la pregunta aquella teva. Quin tuit d'aquests l'ha escrit Imma Pedemonte? Ara sí, perquè Imma Casares no té... Però Imma Pedemonte té Twitter? Sí, home. Perdó, és que no... Pots buscar-m'ho, Manel, no perquè... No, perquè avui pot ser que no... Imma Pedemonte té Twitter i 520 seguidors. Què em dius? Ai, pensava que anava a dir 528. I el tuit en té 46. O sigui que els hauria de recordar, no? La seva bio és periodista esportiva a TV3 des de 1983. Bueno, des d'acabar... Quan vas néixer tu? No, quan va néixer el Magí. A finals de 80, gràcies. Quan va néixer el Magí. Vale, quin tuit ha fet Imma Pedemonte? A, los fascistas del futuro se llamarán a sí mismos antifascistas. B, això del coronavirus és com una grip, no espanteu el personal. Sí, els preus dels Frankfurt al Camp Nou ja costen 4,5 €. Això és preu de mercat? O D, el Barça puja els preus del pàrquing un 50%. Això és preu de mercat? El Barça puja els preus del pàrquing un 50%. Això és preu de mercat? Aquest és el tuit que va fer Imma Pedemontes? Sí. Correcte! Bravo! Bravo! Per tant, l'únic que va dar... Història final del partit. L'únic que ha fallat. Poc se'n parla de Marta Bosch. Poc se'n parla. L'últim tuit d'Imma Pedemonte és: que bé ens ho fas passar, Rosa Maria Sardà. Ens ho has fet passar. Ens ho has fet passar. Ens ho fas. Ens ho fas. Hòstia, es fa molt de temps. Anava a dir, fa molt de temps que no escriu, llavors. Bueno, o que no rep les notícies. Perdó.
Mercè Rodoreda. Ha caigut el mur de Berlín. És molt bona tia, la Imma. Una abraçada, Pedemonte. Pues jo confonc la Pedemonte amb la Casares. També, tota la vida. Té 15 anys més que la Casares. De petit també confonia Núñez i Pujol, jo. Jo de petit també vas a jo. Marta. Núñez i qui? I Pujol. Jo els confonia de petits. De petit, jo. Jo confonc quan a les botigues posen nos trasladamos amb nos tradamos. Bueno, estàs fatal. Marta, moltíssimes gràcies per venir. Espero que t'hagis passat bé. M'he passat molt bé. T'ho has passat bé? Tot i que em fèieu molta por. No, què va? Mai ningú ha perdut la feina. De moment, mai ningú ha perdut. A veure si demà no passa la targeta, eh? Nosaltres. I digue-li al Xavi Valls. Què diria el Xavi Valls? Què t'ha dit? Directe. Com ha anat amb la sotana? On es pot escoltar? Està molt preocupat, eh? Ara passarem el link. Xavi, quedes Xavi Valls. Quedes convidat. Quan tu vulguis. Xavi Valls que deu fer molt bon olor. Tu, Xavi Valls? Xavi fa molt bon olor sempre. Fa molt bon olor. Xavi Valls, anem molt fora de temps, companys. Xavi Valls, envia'ns on te vulguis. El teu currículum. On te vulguis. No, el dia que tu vols venir, el dilluns que tu vulguis venir, és teu, d'acord? Setmana que ve. Vaya, vaya. Hem de mirar qui és, perquè de veritat que no... Tu i vaya, vaya sou segurament els éssers vius més diferents. Més diferents. Que han coincidit. Pues això farem. Marta, moltíssimes gràcies. Gràcies per convidar-me. Venir, ens veiem dilluns que ve amb vaya, vaya. Visca Catalunya. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, la sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però, tio, estan innocents, això, no? És veritat, aquest tema? Segur, eh? No, que, no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.